Hola, bon dia a tothom i benvinguts a Sarral per commemorar el primer aniversari del referèndum d'autodeterminació de Catalunya. Ens trobem a Sarral per fer memòria dels fets viscuts ara fa un any en aquest mateix escenari, on vam votar i vam guanyar. En primer lloc, i seguint la voluntat del poble, de que res del que va passar quedi en l'oblit, s'inaugurarà el carrer 1 d'octubre. A la placa del carrer l'acompanyarà una plaqueta amb un missatge que a partir d'avui podrem veure tots els col·legis electorals de Catalunya i que res el missatge a qui van votar, a qui van guanyar. Bon dia a tothom, benvinguts a Sarral, els que sou de Sarral i els que heu vingut de fora. I estem aquí per commemorar, com han dit, aquesta efemèride que es va fer ara, demà farà un any, però que doncs aquí a Sarral van passar algunes coses. Quan la gent es va preparar el dia abans per poder que no ens tanquessin els col·legis. I al dematí estàvem tots aquí, que molts ho recordareu perquè éreu aquí, els de Sarral, i vam veure que aquí no vindrà ningú, com un poble que vols que vingui, i en sec veiem que ve la Guàrdia Civil, tots uniformats de frente, i esclar, això a mi, per almenys a mi, crec que molta gent em fa una miqueta de frente. Allò que et diuen que et tremolen les cames, doncs és veritat, et tremolen una mica les cames. Però com que no ets sol, perquè dius ara què faré, però doncs no ets sol, hi ha tota la gent del poble, la gent que t'acompanyen, tothom es va posar aquí a mirar de guardar les urnes, de que no entressin, de que no ens prenguessin l'urna i poguessin votar. Al final vam aconseguir fer-ho així. Va haver molta estona de forceig, en què ells et treien, un altre en tornava a entrar, però no van poder entrar, i quan van entrar, que va ser perquè, com aquell que diu, quasi els hi van deixar entrar, doncs llavors no van trobar l'urna i van poder votar. Van poder votar, van poder posar tots el que anhelem de la llibertat i de l'autonomia i de ser un poble lliure, però tot això no ha passat encara. És difícil perquè davant tenim un estat que té molta força i ha fet una repressió molt forta i esclar, no hem pogut implementar el que les urnes va decidir. Tenim gent a la presó, tenim gent a l'exili, tenim un munt de gent imputats per jutjar, no sabem com s'acabarà i l'estat és fort. Ahir mateix poder no vam donar la imatge que hauríem de donar perquè sembla que ens baralléssim nosaltres i nosaltres no ens hem de barallar. Hem d'estar units. El principal és la unió. Ja sabem que a vegades és difícil, inclús escoltant els polítics, perquè a vegades un diu una cosa i l'altre en diuen una altra i no es posen d'acord. Jo entenc que també és molt difícil estar al davant del país i poder fer la república i poder ser un país lliure, i a vegades uns ho pensen d'una manera, els altres ho pensen d'una altra. Però el que sí que hem de fer és unitat. Hem d'anar tots a la una i hem de tindre paciència. Ja sé que tenim la sang ens bull, el cor el tenim calent, però hem de tindre el cap clar. Si tenim el cap clar, moltes coses les podem tirar endavant. És difícil i complicat, no us penseu que sigui fàcil. Els dirigents, aquesta gent que estan empresonats, jo en conec alguns i un d'ells, el Josep Rull, que és amb el que tinc poder més amistat ja fa temps, que va estar a la presó i després va estar uns dies lliure, igual que la Meritxell Borràs, que va vindre aquí a Sarral, em va dir: Josep, jo d'aquí uns quants dies tornaré a la presó. Diu, i no serà per poc temps, sinó per bastant temps. Dic, home, això no pot ser, si t'han deixat anar perquè hi has d'anar, si a més no heu fet res. I veieu que és veritat, ha tornat a la presó, no sabem quan ne sortiran. Ells fan el cor fort i diuen que estan bé, però penseu vosaltres que estar a la presó no deu ser gens bonic. Primer, alguns tenen canalla petita. Tenen alguns que no han vist el seu fill com donava el primer pas, que no han pogut veure com deia papa i mama, com no han pogut estar amb els avis, amb els pares, amb la companya o el company.
tot això ha de ser dur. I ells, a més, encara es diuen que els que fem les coses ben fetes i tenim l'esforç som nosaltres. No, això ho fan ells. I això és difícil, perquè no en volem més gent a la presó, al contrari, els volem a casa. I per això jo crec que és difícil governar, fer coses, i per això us dic que hem d'estar units. I jo ja us dic això, que abans és difícil que els dirigents a vegades o els polítics diem una cosa i n'hem de fer una altra, perquè tot no es pot fer. I jo ho dic a nivell local, que és una cosa molt petita, perquè jo no em considero un polític, ni crec que els que estiguem aquí siguem cap polític, però sí que crec que és difícil portar això a terme. I doncs, bueno, jo el que voldria donar és la benvinguda, i com que aquest any va passar això, aquí a Sarral, doncs, els de l'ANC de Sarral em van dir, home, podríem donar el nom a un carrer o alguna cosa d'aquestes, i doncs, bueno, ells van portar una petició a l'Ajuntament, i el divendres vam fer un ple, i per unanimitat vam acordar que aquest carrer, que fins ara es deia el carrer del Patufet, a partir d'ara es diria carrer 1 d'octubre. I llavors vam posar una placa i ara la destaparem. I la destaparem, vull dir, quan se fa una placa, normalment la destapa l'alcalde perquè és el que fa la placa i l'homenatjat. Aquí els homenatjats som tots, és tot el poble, és tota la comarca, és tot Catalunya. Jo no aniré a destapar la placa. La placa l'anireu a destapar vosaltres, o alguns que representareu vosaltres. En aquesta placa, com és normal, hi haurà l'escut de Sarral i dirà carrer 1 d'octubre i a sota això que diu aquí van votar, aquí van guanyar, 2017. Perquè això se'n recordem i sigui la memòria, perquè no direm que és una gesta molt important, perquè no hem acabat d'arribar al punt on volíem anar, on tots volíem ser. Però bueno, és un detall, una placa que sempre que passarem per aquí ens recordar que el 2017, l'1 d'octubre del 2017, aquí a Sarral van poder votar, cadascú va votar el que va voler, perquè no hi havia cap prevenda que et digués que haguessis de votar el que volia la gent, sinó que cadascú va votar lliurement, i va haver gent que van votar que no i va votar que sí. Aquests també se'n recordaran d'això, tothom. I per això jo dic que ara, per destapar la placa, gent anònima, gent com vosaltres, que la vagin a destapar. En aquests moments, doncs, no sé si hi ha algú que hi va, i si no, doncs hi anirà algú, i destaparan la placa amb record de tota la gent del poble de Sarral, de la comarca, de la província i de Catalunya. I res més. ha quedat inaugurat al poble de Sarral al carrer 1 d'octubre. Com he dit abans,
unitat i força. Tenim el cor calent, la sang calenta, però hem de tindre el cap fred. Visca Catalunya! Seguidament es llegirà el manifest de l'1 d'octubre per part de sarralencs i sarralenques que van participar en la realització del referèndum. I després de la lectura del manifest, acompanyats de la música de l'Au de Sons de Montblanc, aixecarem els cartells de República Catalana, que ara aviat us repartiran, per reclamar que es faci efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Ara fa un any, l'1 d'octubre de 2017, vam viure un dels moments més transcendents de la història del nostre país. Una de les expressions d'apoderament ciutadà, de resistència civil no violenta i d'exercici de la democràcia més important de la història recent. Ara fa un any, vam votar en referèndum la independència de Catalunya, que és la millor manera que té qualsevol poble sobirà per decidir com vol que sigui el seu futur polític. Un referèndum que ho va canviar tot. Ens vam unir per fer possible i ho vam demostrar que la sobirania del poble sempre podrà fer front a qualsevol intent de reprimir-la. Perquè, malgrat la repressió de l'estat espanyol, els centenars de persones atonyinades, les urnes confiscades, la intimidació de la policia espanyola i les constants i infames amenaces, res no va poder aturar la ferma voluntat d'autoorganitzar-nos per aconseguir la lliure expressió del nostre vot. No va ser un referèndum normal, tranquil i serè, com s'hauria d'haver estat en un estat que pertany a l'Europa, que suposadament garanteix els drets civils i polítics dels seus ciutadans i ciutadanes. Va ser un referèndum que va demanar un enorme esforç de molta gent per fer-lo possible. Un esforç que cal reconèixer-nos i agrair-nos. Des de les persones que van organitzar tots els preparatius fins a les que van traslladar i custodiar les urnes i paperetes, passant per les que van estar organitzant activitats durant tot el cap de setmana per mantenir i assegurar que els col·legis electorals estiguessin oberts, les que van desenvolupar la plataforma digital i la van defensar dels atacs informàtics, les que van ser membres de les meses electorals, les que van formar part de l'administració electoral, les que van col·laborar voluntàriament durant tota la jornada, les que es van quedar a les portes dels col·legis per defensar les urnes amb els seus cossos quan va ser necessari i, finalment, tota la gent que va exercir lliurement el dret de vot. Després de l'1 d'octubre, la repressió de l'estat espanyol va continuar amb la implicació injustificable de l'article 155 i l'obertura d'una causa absolutament injusta que afecta a més d'un miler de persones i molt especialment a les exiliades i als presos polítics. No deixarem de lluitar ni un segon per la vostra llibertat, que és també indissociablement la nostra llibertat com a poble. Ara fa un any van votar 2.286.217 persones, en condicions molt adverses. No ens cansarem de reconèixer l'esforç i la voluntat de tothom que hi va participar. Totes elles, les del sí, les del no, les del vot en blanc o nul, són les que atorguen tota la legitimitat al referèndum, davant la negació de l'unionisme per acceptar que Catalunya té tot el dret d'autodeterminar-se. El 1 d'octubre va ser el dia que va guanyar la democràcia i la llibertat, el dia que tot va canviar. I ara fa un any, el sí a la independència va plegar 2.044.038 vots, i dies després es va proclamar la República Catalana. Tanmateix, la República Catalana no es va fer efectiva. El 155, la presó, l'exili, la constant vulneració dels drets fonamentals, el creixent nombre de persones represaliades, però també el desacord entre les forces sobiranistes sobre l'estratègia i els passos a seguir a partir d'aquell moment no han permès la implementació. Arribar fins al referèndum va ser molt difícil, però el que ha vingut després encara ho està sent més. Com a poble sobirà, ens comprometem a seguir mobilitzant-nos, a perseverar en la defensa del resultat del referèndum, a mantenir la fermesa en la resistència i la desobediència no violentes, a participar en la construcció de la República Catalana, vetllant per garantir una vida digna a tothom, a trencar amb el règim del 78, a lluitar constantment per l'alliberament de totes les persones encausades en aquest procés político-judicial absurd i injust,
I exactament us demanem a les persones que ens representeu a les nostres institucions. Recuperem tot allò que va catapultar l'èxit de l'1 d'octubre. Voluntat, compromís, intel·ligència, estratègia, fermesa, perseverància, desobediència, no violència, esperança, autoorganització popular i molt especialment unitat. La unitat del sobiranisme és imprescindible si volem assolir la República Catalana. Reclamem-ho tot, exigim-ho tot i conjurem-nos per recuperar tot el que va fer possible l'1 d'octubre i atorguem tota la legitimitat al seu resultat. És d'aquesta manera com podrem trobar una solució democràtica al conflicte polític. I, si la majoria del poble de Catalunya ho desitja, farem efectiva la República Catalana. A continuació, l'Anton Marçal, sarralenc, professor, historiador i que va viure en primera persona els fets de l'1 d'octubre a Sarral, ens llegirà un text que ha preparat expressament per al dia d'avui. Bon dia a tothom i gràcies per la vostra assistència. Durant la Guerra Civil Catalana del segle XV, Sarral es posà a favor de la Diputació del General, el que avui coneixem com Govern de la Generalitat de Catalunya. En el decurs d'aquell conflicte armat, en moltes de les cartes trameses entre la Universitat de Sarral, l'Ajuntament, i l'esmentada Diputació del General, hom se n'adona de la importància cabdal que tenia aleshores la defensa de la pròpia terra, la salvaguarda de la pàtria, perquè la pàtria, com tots sabeu, és justament la terra que hem heretat dels nostres pares. Els diputats del General deien als prohoms sarralencs el següent: restam avisats de les congoixes que els enemics us han donat i de la ferma perseverança i virtuosa intenció que veu en defensa de la pàtria. Doncs bé, quan hom llegeix aquests textos antics de l'any 1463 i he viscut els fets del 20 de setembre i de l'1 al 3 d'octubre de 2017, no pot deixar de pensar que més de mig mil·lenni després la situació és pràcticament la mateixa. A casa nostra, la voluntat ferma de defensar la nostra terra i, conseqüentment, la nostra llibertat. L'anhel de poder decidir el qui, el què i el com del nostre futur,
però sense exclusions de cap tipus, sense imposicions a ningú, sempre sota el paraigües de l'entesa i de les majories democràtiques. Citem només un exemple. En una enquesta realitzada ara fa 4 anys, un 87% dels catalans es mostrava a favor d'acceptar el resultat d'un referèndum d'autodeterminació, fos quin fos el resultat, un 87% dels catalans. Des de l'estat espanyol, en canvi, ni la més mínima voluntat de diàleg o de pactisme, només centralisme, autoritarisme, demagògia i fins i tot repressió brutal amb imputacions i acusacions que tots sabem que són falsejades, que són inventades, però amb presons i exilis que són ben reals. Sí, amb presons i exilis ben reals. Hem vist aquesta repressió massa vegades, durant segles, abans i després de la Guerra dels Segadors, per exemple, o més recentment, abans i després de la Guerra Civil Espanyola. Tanmateix, hom podria pensar que després de la mort del dictador Franco, i a més, havent estat aprovada una Constitució democràticament i amb el concurs dels partits polítics ara fa 40 anys, s'haurien donat les circumstàncies idònies perquè aquest diàleg que reclama legítimament Catalunya tindria una resposta des de Madrid, que les nostres propostes d'autogovern rebrien, si no el vistiplau, sí una certa comprensió, sí una mínima connivència per poder establir taules de negociació. Res més lluny de la realitat. Fixeu-vos bé, la pragmàtica de Felip V de 1707, on deia textualment: he juzgado por conveniente abolir y derogar enteramente todos los referidos fueros, privilegios, práctica y costumbre hasta aquí observadas, ressona encara ara en el discurs de Felip VI del 3 d'octubre de l'any passat i també en l'aplicació de l'article 155 per part del tripartit del nacionalisme espanyolista, és a dir, Partit Popular, Partit Socialista i Ciutadans. Revisant, doncs, la història del nostre país, hom podria sostenir que, després de tants segles de lluita en defensa d'aquesta terra, en defensa de la pàtria, en defensa de totes les persones que viuen a casa nostra, no hem avançat gens, que estem igual, que no hi ha res a fer davant dels Casado, dels Rivera o dels Borrell de torn, que Catalunya mai no podrà decidir el seu futur lliurement. Doncs no és veritat, no és així. Avui us hem de dir que aquesta impressió no és la bona i avui, aquí a Sarral, us podem explicar el per què. Mireu, l'1 d'octubre de l'any passat, en aquesta mateixa plaça, en aquest carrer, culminava un procés de participació ciutadana, d'apoderament col·lectiu sense precedents en la història recent del nostre país. Els sarralencs van vetllar al col·legi electoral el dia i la nit abans de l'1 d'octubre. Van vetllar urna i paperetes fins l'hora d'obrir el col·legi. I quan van arribar dotzenes d'efectius policials per prohibir-nos el dret a votar, el centenar de persones que eren aquí van posar el cos i la cara, van posar la dignitat perquè aquests policies no poguessin entrar. Penseu que només se'ls va permetre accedir a la llar d'avis quan l'urna i les paperetes, el nostre més preuat tresor, estaven degudament amagades. En aquells moments de tensió i lluita pels nostres drets, ressonaven molts indrets de Catalunya el poema que el gran poeta català Apel·les Mestres escrigué justament ara fa 100 anys en defensa de Bèlgica durant la Primera Guerra Mundial, que diu així: no passareu, i si passeu serà damunt d'un clap de cendres. Les nostres vides les prendreu, nostre esperit no l'heu de prendre, més no serà permès que feu. No passareu. No passareu, i si passeu, quan tots haurem deixat de viure, sabreu de sobres a quin preu s'abat un poble digne i lliure, més no serà permès que feu. No passareu. No passareu, i si passeu, decidirà més tard la història, entre el senyor que clava en creu i el just que hi mor de qui és la glòria, més no serà permès que feu. No passareu. A sang i foc avançareu, de fortalesa en fortalesa, però què hi fa si queda en peu? Quelcom més fort, nostra fermesa. Per això cantem, per més que feu, no passareu. Sí, amics, va ser una feina ingent, va ser una feina descomunal, on va participar i va patir tota una comunitat, joves i grans, treballadors i estudiants, jubilats i nois, des de les persones delegades que van fer tots els preparatius de la votació fins a les persones que en veure les imatges de la brutal repressió al televisor es van sentir cridades a venir. Des de les persones que van amagar urna i paperetes fins a les persones que van estar introduint les dades de votació fins a les 3 de la matinada.
des de les persones que vigilaven les entrades de la població fins als que es van barallar tot el dia amb el programa informàtic. Tota aquesta feina ingent cristal·litzant aquell dia 1 d'octubre perquè aquell sentiment de defensa de la terra i de les llibertats, més de 500 anys després, continuava viu, continuava ferm. És per tot plegat, doncs, que cal concloure que avui, un any després, el més important d'aquell 1 d'octubre va ser, amb diferència, la mostra immensa de dignitat de les persones que van ser dins i fora dels col·legis electorals de Catalunya. Més enllà de les empentes, dels cops, de les travetes, dels plors, més enllà de l'autoritarisme ferotge, més enllà de l'intent d'humiliació a què vam ser sotmesos la gent de Sarral, la gent de la Conca, la gent de Catalunya, el que avui resta en la memòria col·lectiva, gravat com aquesta placa d'alabastre que acabem d'inaugurar, és el ressò d'un crit unànime, ferm i clar, com un sol poble. Votarem, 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 votarem. I a fe que hi ha món, que Sarral va votar, la Conca de Barberà va votar, Catalunya va votar i va guanyar el sí. No només un sí a la República Independent de Catalunya, va guanyar el sí a la terra, el sí a la gent, el sí a la llibertat, perquè ara, més que mai, som plenament conscients de la nostra força com a poble unit. Som conscients que junts ho podem tot. Aquí, a Sarral, es va organitzar una consulta popular el 20 de juny de 2010 i va guanyar aclaparadorament el sí. Aquí i arreu es va organitzar una consulta popular de país el 9 de novembre de 2014 i va tornar a guanyar el sí de manera incontestable. Aquí i a la Conca i arreu de Catalunya, tot i la violència organitzada per part de l'estat espanyol, tot i les amenaces, tot i la por a les represàlies, es va organitzar el referèndum de l'1 d'octubre i vam guanyar no només el dret de poder construir en pau i llibertat una república catalana, sinó, i potser més important, la dignitat dels homes i les dones de Catalunya. Sí, la dignitat del poble català que es va tornar a posar de manifest el 3 d'octubre amb una impressionant aturada de país que, en el cas de la Conca de Barberà, va tenir, com avui, l'epicentre a Sarral. Sarralenques i sarralencs, homes i dones de la Conca de Barberà, a qui avui volem agrair un cop més el vostre suport, el vostre escalf, el vostre compromís. Avui és el dia de la dignitat en majúscules, perquè avui commemorem la dignitat del nostre país. Fem-nos, doncs, dignes d'aquesta història que ens contempla, fem-nos dignes del futur en llibertat que ens espera. Ni oblit ni perdó. Visca la terra! Visca Catalunya lliure! Finalment, tancarà l'acte el Ferran Civit, membre de l'Associació Catalana pels Drets Civils, que sabeu que és l'associació que inclou els familiars dels presos i exiliats polítics.
Bon dia, gent de Sarral, gent de la comarca. Jo no m'hagués imaginat fa un any que estaria ara aquí, no m'hagués imaginat fa un any que estaríem a l'escola Martí Poch de l'Espluga de Francolí i començaríem a rebre als nostres mòbils missatges d'agressions de Sarral, de Pons, d'Alcarràs, de Menàrguens, de moltíssims municipis de Catalunya. No m'hagués imaginat que després d'això, al cap de poca estona, hi hagués vingut aquí a Sarral per estar aquí amb la gent del poble de Sarral per compartir l'experiència i que m'expliquessin tot el que havia passat. No m'hagués imaginat, ara fa un any, que tal dia com demà aniria a Lledoners a visitar la presó el Jordi Cuixart. No m'hagués imaginat, ara fa un any, que tornaria a l'exili aquest cap de setmana vinent per 15a vegada, de la mateixa manera que no m'hagués imaginat mai, com havíem anat explicant tothom, quan estàvem a l'Assemblea o quan estàvem al Parlament, que l'estat espanyol no seria capaç de fer el que va fer. Però va fer-ho. Ara sabem de què són capaços, però també sabem de què sou capaços vosaltres, de què som capaços nosaltres. Perquè tingueu claríssim una cosa, i això ho heu de tenir claríssim sempre, sempre, sempre. Els herois no fan heroïcitats. Els herois fan el que vau fer vosaltres. Els herois fan el que toca fer-se. I la gent de Sarral, què vau fer? No vau marxar i us vau quedar aquí a defensar el col·legi electoral. Us vau quedar a defensar la democràcia. Us vau quedar a defensar la república. I si feu el que s'ha de fer, sereu el que vulgueu ser. I si voleu ser república, serem república. I si volem ser una altra cosa, serem el que vulguem. Però tinc claríssim que si continuem així, malgrats els malgrats, malgrats els centenars i centenars de persones que van rebre garrotada aquell dia, malgrat les centenars i centenars de persones que tenim querelles obertes, malgrat la moltíssima gent que ha hagut d'anar a presó o exili, malgrat els malgrats, la democràcia i la república arribarà. Perquè la democràcia i la llibertat és imparable, perquè la gent de Sarral és imparable, perquè vosaltres vau parar-los, no passaran. No van passar aquí i no van passar a la immensa majoria dels municipis. I vosaltres els vau frenar. Els vau frenar, els hi vau tancar la porta perquè no es poguessin emportar les urnes ni es poguessin emportar les paperetes, perquè no es poguessin emportar la voluntat popular, però quan toqui aquesta porta es tornarà a obrir perquè entri la democràcia i sobretot entri la República Catalana. Moltíssimes gràcies, Sarral, gràcies per ser-hi i gràcies perquè Sarral sigui un any després un municipi de la República Catalana. Salut i república. Ara, per concloure l'acte, cantarem de nou Els Segadors, amb la música dels Grallers. Bon cop de fal
Moltes gràcies a tots de nou per ser aquí. Seguidament us convidem a participar en el vermut solidari, que servirà en el nou carrer 1 d'octubre. El que recollim de la voluntat dels presents es destinarà al fons de la Caixa de Solidaritat i a l'Associació Catalana per als Drets Civils. També us recordem que aquí a baix a la plaça, just sota el pati de la guarderia, hi tenim instal·lat un mural participatiu que esperem ompliu amb els vostres pensaments, desitjos, dibuixos, opinions, el que vulgueu. Hi haurà uns retoladors i perquè podeu això, posar-hi el que més us vingui de gust. Gràcies a tots.